El 1900 ja van haver molts joves que en sentir que hi havia un nou esport que es deia futbol a Barcelona ja van començar a practicar. I l'11 d'agost de 1901 a Vilanova es va celebrar el primer partit. Uns tenen afició pel futbol, altres tenen afició per la natació, uns altres tenen afició per altres deports. A mi em va donar la dèria, que es diu, de fer atletisme. I aquí vaig començar i així vaig anar pujant, de mica en mica. Mira, jo vaig practicar l'esport de bàsquet, però relacionat amb l'empresa que treballava, la fàbrica Fènix, que era de teixits, i vam formar un equip molt jove. Quan vaig entrar a treballar tenia 15 anys, doncs uns 16 anyets tenia. Em va agradar molt. Ens vam apuntar la meva germana i jo. Jo vaig entrar a treballar a la fàbrica Marquès l'any 40 i vaig entrar a treballar amb una secció que es deia Les Villes, que era on fan la trama dels telers. I llavors tenia una germana que treballava als telers, que també era molt echada pa'lante. I a mi m'ha agradat sempre molt el deport. I llavors ell un dia, parlant amb tota una colla, que van dir «Ai, hauríem de fer un d'allò de bàsquet, no sé què». Tu, ma germana, de seguida, jo dic. Llavors, quan anem a casa, diu «T'he apuntat en un d'allò». Ah, dic «Molt bé, i tu has dit això». Diu «Oh, com que sé que t'agrada». Les meves inquietuds. Jo era molt moguda, m'agradava molt fer gimnàsia, m'agradava molt tot el que era de l'esport, m'agradava. I va ser quan vaig tenir ocasió i vaig estudiar. Vaig estar més de 16 anys fent gimnàstica en una escola privada, però quan jo vaig començar va ser l'any 51. Aquí a Vilanova va ser quan em vaig iniciar amb la competició. Vaig començar per la Maricel, amb una casa de bicicletes que es deia Tilos Pérez, que va ser el primer patrocinador que vaig tenir jo, i llavors, després de la Maricel, vaig córrer per Vilanova. Sí, jo també t'havia vist alguna vegada, també, suposo que quan podies que anaves al camp. Jo, de fet, vaig començar amb els juvenils del Vilanova. Sembla que va ser la temporada de l'any 53, que crec que es va començar els juvenils, i jo vaig formar part dels primers 4 anys. El que passa que el quart any ja encara no havia fet 18 anys i ja em van fer jugar amb el primer del Vilanova. Les de les empreses, les que més vam durar, va ser el Fènix i el Marquès, que aquesta ja era una cosa de luxe continu, el Madrid i el Barcelona. Quan jugàvem nosaltres això era com si l'explosió, perquè el camp, així, era una cosa que, una rivalitat sempre deportiu. Ara fora sempre hem sigut unes grans amigues, sempre. Precisament com que el 1901 també es va inaugurar l'escola industrial, ràpidament es van formar 2 bàndols i malgrat ser companys de classe, tant l'Atlètic Club, que eren els elèctrics, com el Volcà Club de Futbol, que eren els mecànics, cada un s'anava a entrenar en un lloc diferent. El Volcà s'entrava a la plaça de les Casernes i l'Atlètic Club, els elèctrics, a la plaça de l'estació, on hi ha avui en dia l'escola industrial. A Terrassa, en un campionat de Terrassa, arribàvem 2 corredors, que un era de Terrassa, i arribant va pinxar. I jo li vaig dir que li deixaria guanyar la carrera, perquè a mi no m'interessava guanyar, perquè si no em passaven de categoria. I va pinxar i llavors, mentre es va canviar el tubular i tot, jo l'esperava, i la gent, els àrbits i tots, no s'ho explicaven, la gent que havia allà, que jo em parés poguem guanyar la carrera com arribàvem a Terrassa, perquè havíem pujat d'un port que es deia les Tenalles i havíem quedat sols, no? I la gent no s'ho explicaven i llavors el va agafar un altre company meu, amb ell, que l'havíem deixat, un tal Morall, i van arribar els dos i llavors jo a l'esprint intentar de no passar aquest noi que li havia dit que el deixaria guanyar i que no em passés l'altre. I així va ser.
però els que es donaven palissa eren els Pan Olivetti, les Malibert, l'Hoja Ibèria, aquestes, i en quant uns que era aquella, jo sempre tinc d'això perquè no els van poder vèncer mai. Es deien els químics, productes químics Merck, que eren les nines de papà. Ai, sí, les mames venien amb els abrics de pell. Anaven vestides amb faldilla i pantaló. Jo no vaig lograr anar a calceta, sempre faldilla i pantaló, perquè quan ja van lograr calceta jo ja no jugava. Faldilla i pantaló, i llavors teníem un equip per anar a jugar fora, que anaven blanques, i els d'entrenament eren amb faldilla blava i brusa ratllada, un ratllat blanc i blau. Primer de tot ens vam entrenar amb botes d'espart, sí, amb botes, amb unes botetes de sola d'espart. Eren ridícules, però mira, l'equip del Pirelli vam estar amb això. Després ja vam jugar amb bambes. Anàvem, mira, amb uns faldillots fins aquí baix. Era pantaló, perquè esclar, perquè no s'aixequessin d'allò, però eren unes faldillotes. Ara ja, després ja es va anar modernitzant-ho i llavors ja ens van posar calcetes. I era un equip, anàvem amb una faldilla blanca i una brusa vermella. I llavors portàvem l'escut del marquès. Anàvem vestit primer de tot amb uns slips a sota de tot, amb unes calcetes a sobre i un jersei. Que aquest jersei hi havia l'insigne de l'entitat on érem. Si era el Manresa, hi havia l'insigne del Manresa, i si era el Pirelli, com es veu aquí en unes fotografies, hi havia la marca del Pirelli. És que nosaltres abans ja anàvem amb pantaló curtet ja, Vicenç? I clar, vam agafar el temps aquests, vull dir, molt mancat. Jo em sentia més amb les nenes ben vestides, però ja dic, podien fer gimnàsia igualment, encara que anessin... Però és que ja no hi anaven. Les normes de l'escola era portar l'uniforme, igual que abans portaven els bombatxos, doncs ara anaven amb xandall. I totes, la mar d'il·lusionades, això de posar-se un xandall, en aquell temps va ser molt... Ui, el xandall! Els va fer molta il·lusió amb elles, perquè se sentien més actuals, més esportistes. Hi ha un material molt bo, hi ha un material molt ben fet, hi ha les pistes aquestes toves, hi ha un puesto per fer els salts, en fi, que llavors moltes d'aquestes coses, més per fer un salt havies de fer un llistó clavat en dues fustes o el que sigui, apa. I teniu entrenador, llavors, o no? No, llavors hi havia aquest xicot, el Marcelí, que ens donava alguna lliçó o alguna cosa, però ell també... I llavors el Fènix va comprar aquell pati i entràvem allà i al camp nostre, els partits els jugàvem allà sempre. Ens entrenava un xicot que treballava també a la fàbrica, que es deia Pere Albà. Era un xicot preciós, amb un respecte, amb tota, perquè hi havia 10 noies amb l'edat que t'he dit, entre 17 i 20 anys, ara no sé què passaria. Però llavors era un respecte total que hi havia entre nosaltres. Teníem que entrar a treballar a les 9, doncs clar, a les 6 del matí, amb unes samarretes d'allò, i anàvem a entrenar. I si arribàvem una mica encara aviat allà dintre de la fàbrica, hi havia un lloc que hi havia uns arbres, i l'entrenador encara ens feia fer una mica de gimnàsia, perquè tinguéssim bones ganes per posar-nos a treballar. Jo et recordo quan t'entrenaves pels carrers de Vilanova, per aquells carrers que no estaven asfaltats, per la plaça del Mercat, per la plaça Estació, etc., que t'entrenaves perquè no hi havia vehicles, no hi havia cotxes, però tampoc no és que estessis autoritzat, perquè jo t'havia vist que quan venien els municipals, els guris, aquells anys, què passava? Explica-ho. Doncs mira, cada un a tombar pel primer carrer que trobàvem, perquè
llamessin l'atenció als guàrdies perquè estava prohibit, no? Però com que els carrers eren de terra, molts d'ells, el puesto més ideal era el mercat. Llavors estava adoquinat, però es podia córrer bé. Mira, jo treballava. Entrenar no podia anar a entrenar, perquè jo, com plegava de treballar, anava a fer hores per comprar-me la quart. Ja no podia fer-ho. Ja vam pensar en un altre d'allò, ja per casar-nos. Que aleshores anaves a les escoles a prestar els teus serveis i et deien, ai, sí, recordo que vaig anar a una escola, al grup escolar, el director, ai, sí, que bé, que farem gimnàsia. Dic, bueno, i quan em pagaran? Esclar, jo havia de saber. A veure, i em van dir, no, nosaltres no paguem res per la gimnàsia. Dic, com que no paguem res? Diu, és que la gimnàsia és una cosa que no... O sigui, no li donaven cap importància. Era una assignatura fora totalment de temps. Vaig començar a prendre-m'ho més en sèrio, a part de que treballava, perquè llavors en aquella època tots treballàvem, no? Perquè no era com després. I jo treballava a Sitges, a la construcció, i el meu entreno era anar a Sitges i tornar en bicicleta. I vaig començar a córrer carreres i per aquí, doncs, no és perquè jo ho vulgui dir, però quasi guanyava sempre. Jo recordo de les 5 primeres em vaig guanyar 4 i amb una vaig fer el segon. I per aquí a la comarca inclús... Fàbrica Fènix, sí. Ells ens ho pagaven tot, viatge i tot, la roba i tot. La roba, principalment la roba, doncs no els hi costava gaire perquè ja la teixien ells. Hi havia don Josep Maria Bultó, que aquell senyor, el que li haguéssim demanat, escolta'm, era una cosa, anàvem acabat, a més encara ens feia de tant en tant un regalet, ens va portar una vegada a Montserrat, vam estar 8 dies a Montserrat, tot pagat per l'empresa, en acabat vam anar a jugar a Madrid, tot ens ho va pagar ell, vam anar a jugar a Madrid, vam estar 8 dies a Madrid, tot, al contrari, era un apassionat per nosaltres. Vull dir que el que li haguéssim demanat ens ho hagués donat aquest senyor. Llàstima, pobret, que el van matar. Qui va matar? Sí, amb el don Josep Maria Bultó li van posar una bomba aquí al pit i el van matar. Anàvem allà a l'espai industrial i allà era un camp gran, allò, i allà ells tots formaven una darrere l'altra i llavors saludàvem, si teníem de saludar, sí, cantant l'himne i llavors ja fèiem els equips. Els canvis els he trobat molt positius perquè abans la dona moltes coses no les feia. En canvi ara tenen molta llibertat. Ai, no ho sé, perquè llavors tothom estava d'aquella manera, et diuen això, doncs han passat allò. I tu per cap aquí, cap allà. Teníem de fer allò. Però jo no pensava que no es poguessin fer res, no sé. No hi havia les idees com ara que si jo hagués fet això. Es mentalitzaven d'una altra manera perquè com que ja havíem passat una d'això, no volíem... Tens què vull dir? No hi havia problemes. Tampoc no hi havia els partits que hi ha ara, tampoc no ho sé. Estàvem a la postguerra i llavors, doncs mira, han guanyat aquests i van. La primera bicicleta que vaig tindre era una Orbea de passeig, amb relles baix, i vaig començar que no tenia ni canvi de marxes. Llavors sí, vaig instal·lar un canvi, no? Però el pes de la bicicleta meva doncs, era molt diferent amb el que hi ha avui en dia.
per entrenar és un material molt dolent, perquè llavors en aquells temps no hi ha els elements que ara hi ha. Eren, mireu, coses que fèiem nosaltres mateixos, les balles les havíem de fer amb fustes de caixes d'ous i un munt de coses que hi havia que es feien. I el salt de llargada on te'l feies? El salt de llargada el fèiem allà al camp de futbol també, pel costat del camp de futbol hi havia un clot amb sorra dintre, que era on anàvem a parar. El salt de llargada i el triple salt. Igual que tu, als teus començaments no hi havia cap retransmissió, no hi havia, per no haver ni retransmissions en directe ni en ràdio. Jo quan vaig començar amb els juvenils, molta gent encara em recorda ara, escolta, quan feu aquelles eliminatòries importants, que el camp de futbol estava de gom a gom, més gent que avui en dia, que es considera que hi ha bona entrada. I diu, com pot ser? Home, teníem l'avantatge aquells anys que no hi havia ràdios, no hi havia televisions, no hi havia mitjans d'informació, només els diaris, i està clar, la gent acudia i seguia més. En aquests moments em fa l'efecte, Vicenç, que ni tu ni el ciclisme ni jo en futbol no haguéssim tingut tants seguidors com teníem aquells anys. I els camps, així d'això, principalment el del Fènix, que no era molt gran, era més aviat petitet, doncs ple, sí, escolta, molt. I en part la gent, quan baixava en Rambla avall, comentaves que si això, que si se sentia molta barulla. Hi havia molta afició al baloncesto, El bàsquet a Vilanova hi havia molta afició, perquè hi havia homes de Pirelli, hi havia, el Fènix també n'hi havia, el Marquès no sé si n'hi havia, però fa el fet que també n'hi havia hagut. El diumenge que hi havia baloncesto de dones aquí, i quan jugàvem amb el Fènix, això ja era la traca final, això ja era la traca final. Tu aquí, cal recordar-ho, va ser un autèntic ídol. Hi havia gent que esperava les carreres on participava el Vicenç Itorat per seguir-lo i per anar-lo a aclamar. I voldria que fessis un record del cèlebre circuit Maristany i aquelles carreres de festa major que jo crec que no hi havia ningú a la platja, ningú per la Rambla, tothom anava amb aquest circuit. Home, doncs sí, encara me'n recordo, perquè a vegades aquestes coses llunyanyes, com si diguéssim, són les que es recorden més. Recordo més carreres de quan vaig començar a córrer que després quan vaig ser professional. I sí, me'n recordo que aquí a Vilanova hi havia un circuit que en dèiem el Maristany, o sigui, sortíem des d'aquí, del camp de futbol, pujàvem pel carrer de la Unió, que en dèiem el Torrent, la carretera de Sant Pere de Ribes, i baixàvem del casino cap avall, cap a Vilanoveta. Havíem fet uns grups de nenes, d'estes 120 nenes, sí, havíem treballat totes juntes, cada setmana fèiem per grups, en acabat les ajuntàvem totes i fèiem uns festivals aquí al pavelló, que tots els papes, les